El paradís amenaçat de Kiribati, l'estat d'Oceania que primer desapareixerà a causa del canvi climàtic, dona nom al nou disc de Guillem Roma, un treball que integra sons més tropicals però que té com a fil conductor les conseqüències de l'acció humana sobre el planeta. Hi ha molta influència de tropical, no? Jo dic que hi ha com un pont entre el Mediterrani i el Carib, que a mi m'agrada com recórrer-lo. Llavors hi ha cançons que poden tenir aquests sons que venen pues, del bolero, de Cuba, de Mèxic, però que també són germans de l'habanera. I tot això posat amb un so modern, no? Com molt actual. El concert de presentació a Olot, amb localitats exaurides, va omplir la sala d'optimisme i ganes de ballar, tot i les distàncies de seguretat i les mascaretes entre el públic. La veritat que superbé, hem estat super a gust. Venir a la Turín sempre és com venir a casa una mica, i avui que presentàvem el disc hem sentit realment una energia de la gent maquíssima, i per nosaltres és un plaer, no?, poder venir a tocar aquí, poder venir amb la banda i haver pogut fer presentant el disc, un luxe. El de diumenge va ser el segon concert de presentació de Kiribati, tot i que també van sonar-hi algunes de les cançons més icòniques de Roma. El disc va sortir dimarts i inclou col·laboracions amb Silvia Pérez Cruz, la banda mexicana Daniel Me Estás Matando o Pablo. Que todo lo va...